que els diputats de Solidaritat, impulsors de la llei per la independència, que s'ha de votar demà al Parlament de Catalunya, han dormit al ras al Parc de la Ciutadella, sumant-se així a la iniciativa que pretenia acampar fins demà. El que passa és que aquesta pretensió a la mitjanit va ser avortada per la Guàrdia Urbana de Barcelona en aplicació de la normativa vigent sobre civisme. El que passa és que sembla que els tres diputats van quedar sorpresos en veure, senyor Bertran, senyor López Tena, què tal? Bon dia, bona hora. Bon dia. Dic que sembla que van quedar sorpresos perquè vostès es pensaven que a vostès també els instarien a marxar com ho van fer amb les persones que els acompanyaven. Però vostès els van deixar al parc de la Ciutadella. Com han passat la nit? No, però a veure, la sorpresa va ser el fet de que la Guàrdia Urbana s'emportés a la gent quan estem parlant d'un dret de manifestació. Una cosa és les tendes de campanya o els sacs de dormir, i una cosa és el dret democràtic de tots els ciutadans a manifestar-se lliurement, i no hi ha cap ordenança de civisme que això ho pugui prohibir. Per altra banda, no hem dormit. Ens vam quedar només en cadires i, per tant, vam estar asseguts en les cadires durant tota la nit. Hi ha un problema en la connexió perquè, de tant en tant, tot i que es manté el so, es perd el senyal d'imatge. Per tant, demanem disculpes, lògicament, a l'audiència per descomptat i a vostès dos per si en algun moment haguéssim d'interrompre per causes de força major aquesta conversa. Però, vaja, vostès volen continuar instal·lats al parc de la Ciutadella durant el dia d'avui, senyor Bertran? Sí, sí, avui continuarem i fins demà, que votarà la llei de declaració d'independència aquí al Parlament de Catalunya. És una concentració pacífica a la qual cridem a tota la ciutadania a participar-hi, que ens acompanyi el dia d'avui en aquesta concentració, en defensa de la llei de declaració d'independència i per demanar coherència a Convergència i Unió i als altres partits catalanistes que van votar sí a la consulta sobre la independència i que volem que també votin sí a la tramitació de la llei de declaració d'independència en uns moments en què la ciutadania de Catalunya el que ens demana és que els diputats i diputades siguem honestos, siguem compromesos, siguem coherents i que fem el mateix quan la consulta és ciutadana a quan votem, com és la nostra obligació, a dins del Parlament de Catalunya en defensa dels interessos de la ciutadania. Ja. De tota manera, senyor López Tena, podíem desprendre o es podria desprendre, doncs, que aquesta iniciativa que vostès mantenen de pressió cap a les altres o algunes de les altres formacions parlamentàries, si no fos per el resultat que consideren exitós de diumenge passat, ho haguessin fet igualment, van decidir fer això a partir de diumenge a la nit o ja ho tenien pensat d'abans? No, en absolut. Això és no, aquesta iniciativa no és de Solidaritat Catalana per la Independència ni dels diputats. És una iniciativa de diverses plataformes ciutadanes i nosaltres vam decidir que ens uníem, que li donàvem suport i que, per tant, ens incorporàvem. I no té res a veure amb el resultat de la consulta de Barcelona. Té a veure amb el fet, i la que es crida ja l'havíem fet, a que els partits catalans permetin la tramitació de la llei. En aquesta llei no es declara la independència de Catalunya, es declara quina és la manera en la qual, quan hi hagi una majoria al Parlament que així ho decideixi, pugui declarar-se. I el que es vota dimecres, el que es vota demà, no és la llei, és si queda bloquejada, que és el que han demanat els socialistes, els populars i ciutadans. Per tant, el que demanem és que la llei pugui tramitar-se i ja es faran les esmenes corresponents com qualsevol negociació parlamentària. Però vostès ja saben que és el que han anunciat, si més no, des de Convergència i Unió. Una qüestió clau i primera per ells és que no formava part del seu programa electoral i segon, que el fet que diumenge hi va haver aquest èxit en la participació a la ciutat de Barcelona i que el global de les consultes a tot l'Estat ha fet que participessin unes 885.000 persones, fa prendre bona nota però no canvia res a parer de Duran Lleida del que ha passat aquests dies a Catalunya. Bé, a veure, nosaltres la llei la vam presentar a principis del mes de febrer. I la decisió de portar-la a aquest plenari la va prendre la mesa del Parlament, és a dir, la majoria de Convergència i Unió, dimarts passat. I, per altra banda, el programa de Convergència i Unió hi és el dret a decidir sense límits. I el que aquesta llei declara és el dret del Parlament de Catalunya a poder declarar la independència de Catalunya en el futur. No fa la declaració d'independència. Per tant, encaixa perfectament en el programa de Convergència i Unió. Segurament no amb el programa del senyor Duran i Lleida.
Senyor Bertran, per acabar, el fet que vostès s'hagin quedat al Parc de la Ciutadella aquesta nit, durant el dia d'avui, la propera nit, tot sembla indicar, en solidaritat amb aquestes persones que volen pressionar a favor de la coherència en la posició sobre la independència de Convergència i Unió, perquè entenc que es tracta, com deia el senyor López Tena, d'això, fa que vostès, alguns ciutadans, avui els puguin veure més com a activistes que no pas com a diputats, perquè l'acció de pressió com a diputats l'exerceixen precisament de la porta que tenen al darrere seu endins, no de la porta en fora. Què els diu a aquestes persones que puguin tenir avui en compte aquesta consideració? Nosaltres hem estat votats pel poble de Catalunya per representar el poble de Catalunya i per estar al costat del poble de Catalunya. I, per tant, quan es mobilitza la ciutadania en suport a una llei de declaració d'independència que ha presentat Solidaritat Catalana per la Independència, nosaltres estarem al seu costat en tot moment. Avui acompanyarem a la ciutadania en aquesta mobilització que s'ha convocat en suport a aquesta llei. I el que demanem és a Convergència i Unió i a tots els partits polítics és senzillament coherència, que deixin de voler quedar bé amb una consulta no oficial perquè així poden acontentar a l'electorat, però després fer el contrari al Parlament de Catalunya. Ja és hora que el nostre país actuï amb coherència, amb compromís, i que s'acabin aquest doble llenguatge i aquests dobles discursos que l'únic que fan és allunyar la ciutadania, generar desconfiança, i els polítics i aquelles persones que representem a la ciutadania el que hem de fer és tornar al seu costat, a la coherència, al compromís, i això és el que nosaltres avui estem fent aquí al Parc de la Ciutadella. Pensen, per acabar, senyor López Tena, mantenir-s'hi doncs fins demà a l'hora que comenci el plenari, que s'hagi de votar aquesta llei? Sí, i serem amb el poble. No podem deixar abandonat el poble, entre altres coses, perquè la nostra obligació és protegir-lo front a les amenaces, les il·legalitats i les coaccions que fa l'alcalde hereu posat al seu servei la Guàrdia Urbana. La Guàrdia Urbana diu que hi havia unes 80 persones. No creu vostè excessiu considerar que 80 persones són al poble? No, des del moment en el qual estem parlant de quedar-se passant tota la nit en un parc. Moltes gràcies, senyors López Tena i Bertran.